La cultura de l'oli i del vi a la Plana Secal al Camp és una cultura diversa i rica, un patrimoni etnològic ben viu i que crec que encara queda molt per conèixer, per recollir memòria oral, per recollir també testimonis, fotos. Seria interessant aprofundir-hi. I quan parlem de cultura del vi i de l'oli, hi ha una part important a tenir en compte amb la part transversal. A vegades ho associem només amb el tema de l'alimentació, però aniria més enllà, aniria amb el tema dels remeis. Remeis a la nostra zona, per exemple, l'airada amb les 3 gotes, remeis per curar tot tipus en què podríem utilitzar vinagre, l'oli, amb conserves, el tema de les festes, festes del vi nou, de l'oli nou, cooperatives, també en tot el tema que seria lligat al vocabulari, a la il·luminació antigament, l'oli, i després, clar, aquí aniríem amb literatura, amb pintura, amb l'art, i més enllà també hi hauria el tema d'organització social vinculat al tema dels cellers i vinculat a associacions de productors que també estan agafant pes i n'han tingut al llarg del temps. I una qüestió identitària també és important, com aquests productes a nivell de comarca i de plana tenen un pes identitari fort, són presents a la nostra vida d'una manera molt forta. Pensar en l'oli i el vi ens dona una visió de complexitat de què són productes i conreus amb un potencial cultural i etnològic molt gran.